Bon dia, avui presentam una novetat en el servei de Bicipalma i que va justament en la mateixa línia de la novetat que vàrem presentar fa uns dies relativa a l'EMT, que és consistent en donar més transport públic durant les nits a la ciutat de Palma. En el cas de l'EMT ens focalitzàvem en el Nitbus, que opera les nits dels divendres, dissabtes i vísperes de festius, per justament fomentar que la gent que vulgui gaudir de l'oci nocturn pugui deixar el cotxe a casa. Després també, per part de la Regidoria de Seguretat Ciutadana, es va anunciar també que es faria una important campanya de controls d'alcoholèmia, justament per reincidir en aquesta necessitat de convertir els vespres de Palma en quelcom més segur en els nostres carrers. I el que avui hem presentat és fer una passa més també en aquesta mateixa línia, que és la d'oferir el servei de Bicipalma durant un horari nocturn. Fins ara hi havia dos horaris diferents, un horari entre setmana i un horari de cap de setmana, i sempre el servei acabava com a molt tard a les 11 del vespre, a les 23 hores. El que fem ara ja directament és fer una aposta perquè el servei de bicicleta pública de la ciutat es pugui emprar durant més temps, i el que fem és un horari unificat, això significa de dilluns a divendres, on l'horari començarà a les 6 de la matinada i acabarà a les 2 de la matinada del dia següent. Per tant, el que fem aquí és donar una cobertura gairebé total a les 24 hores del dia, fomentant que la gent que es vulgui moure de nit, sigui quin sigui el dia de la setmana, tant si és cap de setmana com si és dia fener, pugui tenir la disponibilitat d'emprar la bicicleta pública per anar al lloc de feina, per tornar a fer qualsevol tipus de moviment en els quals els nostres usuaris estan habituats, i tot plegat el que fa suposa un 27% d'increment del servei, perquè passam de 110 a 140 hores setmanals de servei de Bicipalma. Tot plegat està marcat dins les accions que estem impulsant des d'aquest equip de govern a favor de la mobilitat urbana sostenible, que ja vàrem fer l'any passat l'ampliació de 5 noves estacions, vàrem passar de 32 a 37 noves estacions, vàrem dotar de més servei a més barriades, vàrem renovar també la flota amb un gairebé 50% de tota la flota renovada, vàrem afegir el telèfon gratuït, un telèfon 900 per poder comunicar incidències de tal manera que els usuaris no hagin de pagar la seva butxaca el contacte que puguin fer amb els tècnics de Bicipalma en el cas de tenir algun tipus d'incidència, i tot això ha donat els fruits que explicàvem també l'altre dia juntament amb el Batle de Palma, ha donat els fruits d'un augment d'un 42% en els usuaris. Hem passat de 1.997 usuaris a 2.831 usuaris, que són els que tenim actualment. Per tant, el que volem és arribar a més gent, arribar a més barriades, arribar a més franges horàries, de tal manera que els usuaris de la bicicleta, en aquest cas la bicicleta pública, segueixin creixent. Per això, evidentment, nosaltres també seguirem fent feina dins el 2018 per seguir ampliant també la xarxa ciclista. Pel que fa a 2018, les novetats pel que fa a Bicipalma seran les següents. Nosaltres ja tenim aprovada una partida pressupostària que se refrendarà a l'aprovació definitiva del pressupost la setmana que ve, una partida pressupostària de 50.000 euros per poder fer una nova operació de renovació de flota, en la qual cosa ens permetrà comprar unes 140 bicicletes. També serà dins el 2018 que avançarem amb un dels compromisos que teníem en el programa de govern, que era el d'establir tarifes joves per als usuaris de Bicipalma. Consideram que han de donar una volta al sistema tarifari actual, i per tant serà dins del 2018, tenint en compte que tenim ja unes xifres d'usuaris prou consolidades i que també estem observant que el servei ja s'està consolidant i que evidentment no tindrà marxa enrere, serà el moment en el 2018 de començar a iniciar la tramitació d'aquestes noves tarifes. Encara no puc donar detalls perquè encara estan tramitant i estan fent càlculs de com seran aquestes noves tarifes, però seran justament per donar compliment a un dels acords que tenim en el programa de govern. I també serà durant el 2018, quan tinguem definitivament adjudicat el contracte d'instal·lacions semafòriques i d'altres elements electrònics de la ciutat, on mitjançant aquest contracte podríem ampliar també el nombre d'estacions de Bicipalma, fent que creixi la seva implantació a les barriades de ciutat. Moltes gràcies.